Amb el Moll Prat, la nova terminal de contenidors, el Port de Barcelona esdevé el més avançat d'Europa. Amb una superfície de 100 hectàrees i una capacitat per moure més de 2,5 milions de contenidors l'any, aquesta infraestructura dobla la capacitat actual del Port de Barcelona. La inversió feta entre Tercat i el grup de capital xinès Hutchison ha estat de 500 milions d'euros. La inauguració ha comptat amb la presència del rei Joan Carles i la ministra de Foment Ana Pastor, entre d'altres autoritats. L'anècdota l'ha protagonitzat el president Mas, qui ha rebutjat fer-se la foto al costat del monarca. Però la nova terminal s'ha inaugurat sense els accessos ferroviaris definitius, perquè els que hi ha actualment són provisionals. El mateix dia de la inauguració, però, el govern central ha anunciat que una partida dels pressupostos de l'any vinent anirà destinada a aquesta inversió. Les puedo adelantar que en el proyecto de presupuestos generales del Estado que ha aprobado el Gobierno esta misma mañana, que el próximo sábado el ministro de Hacienda hará en presentación en el Congreso de los Diputados, va a tener también protagonismo y con financiación importante el acceso ferroviario definitivo al puerto de Barcelona. Al seu torn, l'alcalde, després de celebrar la posada en marxa de la terminal, ha ironitzat que fins abans d'ahir el govern no apostava per fer infraestructures necessàries com el corredor mediterrani o els accessos ferroviaris al port, sinó que ho feia en les línies de l'AVE. No es pot entendre, i menys encara acceptar amb fatalitat i resignació, que l'Estat, al mig de la crisi econòmica, segueixi construint i projectant quilòmetres i quilòmetres de línia d'alta velocitat cap al nord i cap al sud, amb l'objectiu de transportar passatgers, molt pocs per cert, però això sí, amb més rapidesa i confort que en l'actualitat. Aquesta decisió és, al meu entendre, un greu error estratègic. Des de la Generalitat s'ha volgut posar l'accent en que Catalunya és una de les majors forces exportadores d'Europa. Catalunya està assumint un lideratge important a Espanya i en el sud d'Europa. Catalunya, que està certament tocada en diferents sentits, no? Però en canvi, des d'aquesta capacitat pròpia de ser competitiva a l'exterior, està excel·lint. Jo ho vull fer notar perquè a vegades les xifres aclareixen moltes coses, no? Quan jo explico Catalunya, començo per explicar que representem el 26, 27, 28% de tota l'exportació espanyola. I només representem el 6% del territori i un 16% de la població. Des del grup Hutchison, el seu director general ha destacat que, malgrat la situació econòmica actual, van decidir apostar per aquest projecte perquè creien en Barcelona. També s'ha mostrat convençut que un cop el corredor mediterrani estigui en marxa, la nova terminal serà clau pel trànsit de mercaderies europeu.